Comencen els actes de celebració dels 20 anys de la Intersindical Valenciana. L'IES Benlliure de València va acollir una jornada formativa per commemorar l'aniversari. Un lloc simbòlic, ja que és el mateix on l'11 de maig de 2002 es va formalitzar el naixement de la Intersindical Valenciana. La jornada es va iniciar amb una xerrada de Vicent Maurí en què va fer balanç d'aquestes dues dècades. Són 20 anys positius, la Intersindical Valenciana ha crescut imparablement durant aquests 20 anys. Ara som 23.000 persones afiliades, 700 delegats i delegades, 11 sindicats i sobretot una qüestió més important, que estem en un creixement continu en l'àmbit privat, que és el nostre repte que s'emmarcarem en diferents congressos i també que tenim una gran implantació territorial i som molt reconeguts també a nivell de lo que és la nostra presència en el moviment feminista, l'LGTBI, la sociopolítica, etc. Pel que fa a la resta d'activitats, durant el matí van tindre lloc dos tallers simultanis, un sobre els plans d'igualtat i un altre sobre estratègies comunicatives. Després de dinar, es van celebrar dos debats sectorials, un sobre els processos d'estabilització en el sector públic i un segon al voltant de la reforma laboral i la negociació col·lectiva. La jornada va finalitzar amb un taller de salut laboral. Per a la Intersindical Valenciana tenim un camí per davant que considero que és molt important. Hem de ser capaces, totes les persones que formen part de la Intersindical Valenciana, de continuar construint i consolidar una alternativa sindical que siga majoritària per la classe treballadora valenciana. I la situació actual requereix, a més, un especial compromís per part de tot el sindicat i tot el sindicalisme amb la defensa i la lluita pels interessos de la classe treballadora, no només valenciana, sinó també global. Les activitats de commemoració del 20 aniversari continuaran la pròxima tardor amb una jornada oberta a tota l'afiliació i amb un acte amb les organitzacions socials, sindicals i polítiques amb qui el sindicat comparteix objectius i espais de construcció alternatius.